Hola! Hola a tothom! En aquest segon programa que farem aquesta vegada dedicat al subgènere de la fantasia èpica. Llavors, abans de saludar-vos a tots un per un, volia ficar una mica en context què és la fantasia èpica, perquè la fantasia heroica o la fantasia èpica és un subgènere del gènere fantàstic. Un gènere, segons la meva opinió, que és tan oceànicament immens que, com un vaixell errant, m'agradaria anar abordant al llarg de diferents programes. Comencem, doncs, per aquest subgènere tan rentable a la nostra societat, també conegut com el d'espasa i bruixeria. El seu naixement, almenys en estil i estètica, possiblement rau amb les llegendes artúriques i la tradició celta. Tot i que, si som genuïnament francs, les mitologies serien l'autèntic bressol d'aquest gènere. Aquest tipus de fantasia, addictiva com el sucre, s'ha extès a la nostra cultura del consum fins a convertir-nos en diabètics de l'epicitat. Està present a la literatura, molt present, però també en les novel·les gràfiques, els còmics, els videojocs, el cinema i també els jocs de taula. Ha forjat un imaginari col·lectiu i generacional que, en major o menor mesura, ha entenyit a tothom. Es caracteritza per l'ambientació espectacular i fictícia, pels personatges mitològics i impossibles, sovint amb caràcter medieval o tecnològicament més rupestre. El Senyor dels Anells, Willow, Nàrnia, Warcraft... És possible que no hagis sentit mai parlar d'alguna d'elles? Els seus protagonistes normalment s'han de posar a prova les seves habilitats i descobrir, juntament amb el lector o el jugador o l'espectador, nous indrets fantàstics. Allà, els problemes són molt més senzills, els homes són molt musculosos i les dones de la incestiva monarquia sempre són atractives. El món sencer és una aventura i no cal dir-ho sense matisos. El dolent és molt, molt dolent i el bo també és molt, molt bo. Almenys fins que va arribar la fantasia èpica moderna, que trenca estereotips i el ritme de la societat també es modernitza. Aquest gènere era dúctil, també tan dúctil de fet que s'ha adaptat a les noves plataformes de consum i ha esclatat a la cara al gran públic un cop més. Oi que us sona Joc de Trons? Doncs això. I si no em creieu, recordeu que només fa uns anys ser un friqui estava mal vist i ara si no ets friqui de res, no ets ningú. En una tertúlia, per exemple. Per això presento aquests 3 espècimens, possiblement els més friquis que conec, ergo els millors possibles tertulians. Nit. Començaré de dreta a esquerra i cap a baix, començant per la Min. La Min és delineant mecànica i, per tant, gran coneixedora del 3D. Alguna cosa més que vulguis afegir perquè ets la més friqui possible per poder parlar avui? Perquè era una pringada de petita. És un bon argument. Molt bé. I amb aquest titular passem al següent, que és el Miguel, filòleg, expert en el segle d'or espanyol i gran coneixedor i consumidor d'aquest tipus de literatura, no? Addicte. I no només literatura, també jugues a videojocs, has vist pel·lícules... Correcte. Estàs ets un yonqui del gènere. Molt bé. A damunt des de petit. Va, ara en parlarem perquè tots ens ha esquitxat molt això. I a baix, aquí sota, tenim l'Oriol Fages, que és actor de doblatge i, per tant, no cal dir-ho, consumidor nat a tot això, no? I tant. També des de petit sempre he sigut influït per tot de contingut de fantasia i doncs aquí estic. Molt bé. I per últim, l'Anna, que és filòloga i experta en el màster, crec que era de Teoria de la Literatura. Correcto. Haig de dir que és l'únic treball final de màster que m'he llegit. Ai, i no té res a veure amb la fantasia èpica. Mereix un programa sencer, això. Molt bé, doncs, per començar, el que m'agradaria saber és que em diguéssiu les vostres productes, obres preferides i per què. Per exemple, comencem en mateix ordre, si us sembla bé, i em aneu explicant. Vale, no sé si anomenaria preferides com a tal, però les que més m'han marcat per una raó o altra. La primera que m'he a la memòria és les Cròniques de Nàrnia. En el meu cas, les pel·lícules, molts llibres. Suposo que va ser el moment ideal de presentar-te al món de fantasia, perquè era per nens, una mica més que... No sé, mira, ahí està. Exacte.
Crec que tots hem volgut tastar les delícies turques i crec que tots han decepcionat les delícies turques un cop les hem tastat. Però ens punxa patata. I després també va arribar el moment del Príncipe Caspian, que aquí no es va enamorar del Príncipe Caspian, però bueno, això ja és otro tema. En segon lloc, Juego de Tronos, però en aquest cas al revés. No, en el meu cas no em va enamorar la sèrie, sinó els llibres. Exacte. Que al final, com molts lectors dels llibres, he tingut que acabar veient la sèrie perquè la sèrie va adelantar els llibres i els fans de la sèrie que no saben estar calladitos han anat fent spoilers, així que no queda un altre remei que veure la sèrie. Però mira, almenys era entretinguda. I en tercer lloc poso Stardust, per tenir una mica de tot. O sigui, és fantasia èpica, és divertida, és entretinguda, és ridícula, és com que crec que fa una mica xiste d'aquest gènere, però el fa bé. O sigui, no és en plan epic movie o scary movie, que era un xiste però de lo més absurd i ridícul. Em recorda una mica el que és La princesa prometida, d'aquest rotllete, de divertit però èpic, no sé, aquestes tres. Per posar una mica en context, Stardust és un noi somiador que no surt del seu poble, cau una estrella. Sí, vol aconseguir-la per conquistar una noia. Fa un trajecte, el primer cop que surt del poble, en busca aquesta estrella, que al final resulta que l'estrella, al caure's, no només és una estrella, és una noia, i a més no és l'únic que està buscant l'estrella. Així que és una història aventura... Perquè la vulgui seguir, que sàpiga que surten fantasmes, pirates travestis, ocells que volen... prínceps i malediccions, bruixes que volen la vida eterna... Tot una miqueta. Tot. Molt bé. Grans recomanacions. Seguim, doncs. Miguel, què ens recomanes tu? Jordi, m'ha agradat molt la introducció que has fet i el fet que vinculis aquestes coses amb la novel·la de cavalleries i la mitologia a damunt. És que a damunt sempre estem parlant de lo mateix, no? Stardust, això no l'he vist, no sé absolutament res del llibre, ¿vale? Però això què és? Una búsqueda d'una estrella. Això què és? Una búsqueda del grial. Sempre està allí, vull dir, les històries de búsqueda, d'autoconeixement, reconeixement del mateix heroi, no? Bueno, en fi, aquest deixem a part per recomanar més endavant. No he seleccionat obres preferides, he anat a mirar les obres que recentment m'he llegit o les que voldria compartir per recomanar, no? En aquest sentit, a mi m'agradaria parlar de la primera, de The Priory of the Orange Tree, no? Té una traducció que en castellà és una mica patètica, el priorato del naranjo, no? Sona malament, però en català dius, l'estic esperant, seria el priorat del taronger, no? Dit això... Un conte mitològic de Mallorca, crec, que és la llegenda del taronger o alguna cosa així. Em sembla que no té que veure, en tot cas ho desconec. És una novel·la de cavalleries o no és una novel·la de cavalleries? És una novel·la de cavalleria. És una novel·la de cavalleria. És una novel·la medieval no recordo, fa molts anys, però és això, de la mitologia de Balears, de les Illes Balears. Doncs igual té alguna cosa que veure, T'explico. O sigui, això què és el priorato del naranjo, no? És una obra de ficció que té diferents continents, diferents religions, diferents cultures, no? I té tres fils narratius superimportants. Un és, diguéssim, el fil de l'este, no? Jo l'he decidit nombrar el hilo de Oriente, no? Per què? Perquè els dragons tenen una substància narrativa fundamental, no? Des del punt de vista de que tenen un mite fundacional, no? Hi ha dos tipus de dragons, els dragons que són d'aigua i els dragons que són de foc. Els dragons que són de foc són els dolents, els dragons que són d'aigua són aquells que ajuden a la humanitat i tot, no? És un yin i yang continu, no? I a part té intriga cortesana, té palaus, té mad doctors inclús amb temes d'alquímia, vull dir, estem parlant sempre de lo mateix, no? Espases, màgia, dragons, tot això són elements recurrents dintre de lo que és la novel·la cavalleresca, que jo crec que és l'evolució lògica, no? De la conseqüència d'agafar tots aquests elements i ficar-los dintre de la tradició cristiana, no? I això m'agradaria retomar-ho bastant en el sentit de... Es mencionen bastantes idees. Els dolents són dolents i els bons són bons. Però aquí, a la novel·la èpica, sempre hi ha un element molt important, que és la redenció. La redenció de l'heroi i la redenció del dolent. I això és fundamental. C.S. Lewis, per exemple, de Nàrnia, fa el mateix. Els dolents acaben
acaben morts, vale? Però se'n donen compte de que l'han cagat, de que ho fan malament. Sí. Vale? Això és molt important. A la novel·la, igual que en el cinema, el dolent pot reconèixer els seus errors, pot canviar, però el càstig sempre és la mort. Mai hi ha un final feliç pel dolent que pel malvat reformat. Correcte. I a part, això és que avui pensant en aquest tema sobre com fer-ho, no? De dir, hosti, i Star Wars? Star Wars és la novel·la per excel·lència. Star Wars, jo crec que tots estarem d'acord que no és ciència-ficció, sinó que és fantasia. Jo crec que entraria en aquest gènere de fantasia èpica. Té tots els estereotips, té tota la trama, inclús, com bé deies, el dolent que fa la redenció al final i mor. Això és molt important perquè toca un tema molt fundamental per lo que són les novel·les de cavalleries, que és l'anagnòrisis. És un palabro técnico que el que vol dir és el reconeixement de l'héroe. Quan l'héroe, no, hosti, pues yo soy el hijo d'aquell duque, pues voy a heredar ese castillo. Per què? Perquè a part de bo, a part de bona gent, de cavalleros valeros tal, vinc d'un linaje que m'assegura que aquest castell serà meu, no? Luke, yo soy tu padre. Sí. Aquest és el moment de l'anagnòrisis. I si ho penses, a totes aquestes novel·les ja està. A totes. I sempre hi ha algun moment, i de fet, tant el Forspoken com que és la següent de la que parlaré, també està. Però Star Wars, aquest moment de l'anagnòrisis és fundamental, no? Vale, m'estic enrotllant massa. Vaig a la següent. Forspoken, vale? Forspoken és un videojoc. Aquí voldria fer una mica de justícia, perquè ha rebut molt males crítiques. Vale? Aquestes males crítiques es donen per la jugabilitat, vale? Però jo em vull centrar una mica més, perquè al cap i a la fi la jugabilitat considero jo que és una qüestió d'opinions, més que res quan he vist jocs molt galardonats que tenen molta menys jugabilitat que aquest. Però bueno, és tema d'opinió, no em ficaré aquí. Vale? Fundamentalment el que es basa és en un contrast fundamental entre dos mons. Un és el New York, no? New York actual, vale? On la noia té problemes, delinqüències, drogues, brutícia, Hell's Kitchen, New York, no? I és una noia huérfana que no se sap d'on ve, però resulta, hosti, que precisament després d'una trifulca va visitar el lloc on la van trobar, vale? I allí troba un brazalete. Hosti, un brazalete que la catapulta a un altre món de ficció medieval, màgia, on què? On hi ha una cosa que és una espècie de miasma que el que fa és intoxicar tot el que és la realitat d'aquell món de ficció, vale? Que és topotèsic sempre és medieval, no? Això què és? La lluita contra el mal, ja que vença, no? Això ho entronca, és un mite, és una història de Cretien de Troyes, no? Que és el mito del rei pescador, es diu. Bàsicament, l'heroi arriba a una terra on els reis estan consumits, la terra és infèrtil, no creix res. Vale? Però què passa? Que quan arriba l'heroi té que matar els reis, que és precisament el que passa en aquest joc. Per què? Perquè la terra torni a ser fèrtil. Això és una història de cavalleries bàsica, Cretien de Troyes, vale? I fantasia èpica com tal, màgia, estem parlant una mica més de lo de sempre, no? Per tant, el Forspoken, en quant a construcció del món, no tinc absolutament res a dir. M'encanta, és espectacular, vale? I llavors, en últim lloc, a mi m'agradaria parlar de l'Antris. No sé si us sonarà Brandon Sanderson. És un escriptor canònic a dia d'avui per tot el que fa la fantasia èpica. Té multitud de llibres. The Wheel of Time d'Amazon la va escriure el Brandon Sanderson, la va acabar d'escriure perquè és del Robert Jordan. En els últims llibres el Robert Jordan va morir i el Brandon Sanderson els va concluir. No? Llavors, l'Antris, què és? Estem parlant del mateix. L'Antris és una ciutat governada per uns éssers màgics que són elfos amb els pèls platejats que fan màgia i tal, però de pronto passa algo que a la ciutat diu mira, pues, ara ja heu perdut la màgia, ara ja és la herrumbre, la deixadès, la maleants pels carrers, vale? Llavors, què ha passat aquí? D'això va el llibre, no vaig a fer un spoiler per qui se'l vulgui llegir, perquè de debò és molt interessant. També té una estructura narrativa molt, molt marcada en el sentit que 3 trames, no? Un monge, vale? Que ve allí a evangelitzar, per dir-ho així, però mal,
portar la seva religió, conquistant, intriga palaciega, no? Després tens la princesa que s'anava a casar amb el príncipe, no? Que és l'altra trama, però el príncipe li ha donat aquesta peste, ha estat tancat dintre de l'antris. És molt, molt interessant i té tots aquests elements, vull dir, un anagnòrisis de manual. Bueno, això ja roza l'espoiler, em vaig a callar, vale? Però diguéssim, això és un tema molt, molt important, que és l'edat daurada, en el sentit de que, hosti, hi havia un temps on eren millors, on les coses estaven molt bé, on la és molt a moltes obres, Buah, sempre, vull dir, són característiques que sempre estan a les novel·les de cavalleries, no? Bueno, si anem allí, The Old Republic, no? Això ja és friquisme, Jordi. The Old Republic és... No, és tal qual, bueno, i no The Old Republic, si ens tornem a la primera pel·lícula original, sempre parlen de que hubo armas más, ¿sabes? Armas más elegantes para tiempos más civilizados. Sempre parlen de que hi havia una època millor. Gran frase. Sí. Gran frase. Callo ja. Molt bé, doncs seguim. Oriol, per tu quines són les que diries són brutals i a tu t'han marcat? Bueno, doncs, a veure, probablement et foti perquè no tens cartells de res d'això, perquè se m'han acudit avui, és a dir, no he pogut pensar molt, però si t'he de dir de les que més m'ha marcat, òbviament la primera en què penso és Inuyasha, que em va agafar una època molt bona del K3, bueno, com a tots nosaltres, a sobre amb els doblatges aquests de l'hòstia, i a sobre a mi m'agradava molt dibuixar, i justament el que estava veient era el que a mi m'agradava, monstres, sang, deformacions, abominacions horribles. Ja coneixeu. Oriol, necessitis un psicòleg. Sí, és probable. Com Molt tots. bé. Sí. Doncs això, tinc claríssim que és de les coses que més m'ha marcat. No sé si positivament o negativament, també és una altra cosa. Però bueno, després ja sí, més recentment, et diria, sí, com la Yasmin, Joc de Trons, que em va arribar com un aire fresc, saps? No sé, necessitava alguna cosa així. I va venir i estava bé. Que ho haguessin espatllat o que hi hagi... Bueno, ja depèn de cadascú, però hòstia, a mi em va flipar i em mola molt. I, òbviament, com no parlar de la saga Souls, d'uns videojocs que m'agraden molt, n'hi ha moltíssims, però bueno, que... no sé, van d'un món molt fosc. Bueno, és una història... Bueno, en temes de... Bueno, això de història, molt japonès, molt... Bueno, és estrany. Bueno, el Miguel probablement sabia més coses que jo, de fet, de Dark Souls, i potser em vull corregir algunes coses, però bueno, que m'ha marcat molt i l'he anat seguint de prop quan sortien nous, perquè és potent. I repescant el que deies de Joc de Trons, a mi també crec que és important el canvi que fa amb el tema de la novel·la cavalleresca, perquè agafa el protagonista, bueno, qui no l'hagi vist ja s'ho fot, perquè és la primera temporada i ja ha tingut temps per veure-la, el protagonista de la història mor. I quan algú pot sortir malament, surt malament. Això és molt innovador, ens trenca a tots i fa que t'enganxi molt més perquè no estàs segur ben bé del que passarà, cosa que és un tret característic del gènere, que tu ja sàpigues com acabarà la història quan comença. Sí. Perquè tot sempre segueix tant el mateix patró que el fet que el trenqués crec que aquí rau en gran part l'èxit. Evidentment, el tema d'incloure sang i fetge i sexe en una sèrie de les primeres va atrapar més al públic general, no? Però crec que va ser aquest detonant el que va fer que molts ens frapés fins al punt d'obsessionar-nos amb aquesta sèrie. I de l'altre que també deies del Dark Souls, jo no soc consumidor de videojocs. La història, la trama, exactament de què va? Bueno, a veure, sincerament, hi ha moltes discrepàncies perquè és un joc en el que no t'expliquen res de per si, els personatges en si no et diuen hi ha hagut un rei que ha encarit no sé què i ara has d'anar-lo a matar perquè no sé què. No, tu vas pel món, et trobes personatges deprimits, asseguts en una pedra, et diuen 4 frases i tu no sé què està passant, aquí hi ha un drac mort gegantí, si passo per aquest camí em maten en mig segon, estàs perdut, és un món fascinant que tu entres i ets com
és com tot gegantí, tot d'unes proporcions immenses i tu ets com una formiga i et sents minúscul i gens important. I entres allà, no hi ha ni música i només hi ha un lloc inicial on acabes arribant en un punt que hi ha una música molt calmada, com música de estic a casa, estic a un lloc en què estic tranquil i estic segur, perquè a tot arreu et maten, bàsicament, excepte allà. I bueno, el joc es nodreix bastant d'això, perquè tu vas descobrint de zero tot i tu explores com si et deixen anar ara a tu, al mig d'una illa, amb una espasa i 4 coses, i dius, i que ningú m'ha explicat res, saps aquí? I això és increïble, perquè després tu, si vols saber de la història del Dark Souls està explicada en els objectes que et trobes. Tu cada objecte que trobes i l'agafes, et diu, aquest anell va pertànyer a un rei que el van derrotar no sé on, i després et trobes una espasa i dius, l'espasa que va derrotar el rei de no sé què. Jo no ho he fet, no m'he llegit tots els objectes, vas a internet i t'has de mirar un resum perquè el joc en si no te'l proporciona, aquest resum. Però és part de la màgia, perquè tu jugues i un cop has jugat, llavors dius, hòstia, és que m'interessa, i vas a mirar i dius, hòstia, parlen d'això que vaig fer, aquest tio que vaig derrotar, i està curiós. Això mola. Ara, la història, perdona, que m'he enrotllat molt, i la història va de que hi havia un regne de dracs immortals, i el regne, bueno, segons expliquen ells, estava com buit, no hi havia res, no hi havia moviment, no hi havia, no sé, era gris. De cop i volta surt una flama, és la flama, no sé, en català, no sé, com primigènia, no sé, estic inventant. I és una flama que té poder i comença a crear discrepàncies, tipus la llum, la foscor, és una flama, el bé i el mal i aquestes coses. I al voltant de la flama surten unes ànimes, que són les ànimes de senyor, Lord Souls. I els éssers, hi havia éssers que no tenien cap... No sé com dir-ho, perquè aquell regne no es movia, no hi havia vida, aparentment. I hi ha uns éssers que amb la flama veuen les ànimes i les aconsegueixen i aconsegueixen poder. I amb aquest poder intenten derrotar els dracs amb l'ajuda d'un drac una mica... no sé com dir-ho... No sé, l'ovella negra, que era un drac que no tenia escates i que per tant era l'únic que era mortal, diguem d'alguna manera. I aquest li fa ràbia als altres dracs, ajuda els senyors aquests de les ànimes a derrotar-los, comença una nova era dels humans... I després resulta que la flama es comença a apagar, la intenten recrear, es descontrola i hi ha caos, destrucció, i la era ja comença de caiguda i llavors és quan apareix una maledicció, que és la maledicció que tens tu com a personatge, totes les persones, no totes, però una part, i no sé molt bé com va aquesta part, és una mica liu. Doncs aquesta maledicció fa que siguis com immortal. I és com l'explicació que té el joc de que tu et mors i reapareixes. Que la majoria de jocs no tenen aquesta explicació. O sigui, tu et mors i reapareixes perquè si no s'acabaria el joc i per què he pagat 20 euros, o 40 o 70, saps? I en aquest joc té aquesta explicació i tu la compres i ja està. I tu has d'anar per aquest món que està devastat, desolat, hi ha abominacions també, fruit del descontrol de la flama. No es pot reconèixer amb el que t'agraden els monstres, les abominacions... Sí, o sigui, tal qual, és espectacular. I a més, hi ha diversos jocs dels Souls i sí que hi ha aquests més medievals, però hi ha el Bloodborne també, que és una estètica bastant diferent, però també té unes quantes abominacions i, bastant al meu estil. Sí. Monstres que és el que mola, molt bé. Però és que, bàsicament, estem tornant una mica al mateix, no? Que hi ha el Dark Souls. Mito fundacional, no? La llama esta que le da foc al món, que em torna immortal i ja no puc morir mai més, no? Un món de fantasia èpica total, no? És el rei de l'espada, l'anillo, objectes màgics, no? Totes aquestes coses, vull dir, és espectacular.
com t'ho enfoquin, que tu estiguis allí, que la història sigui completament fragmentària, és simplement que sigui una obra d'arte postmoderna, no? Que té que veure més amb el que a tu t'aboca, no? En aquest sentit és ominós, és quasi religiosa l'experiència, no? En el sentit que el que vol és una sensació estètica que tu tinguis a l'hora de contemplar aquest joc i que a l'hora de jugar tu et fiquis dintre d'aquest món, no? Bueno. Sí. Molt bé. I Anna, tu quines obres són les que t'han frapat o més t'han agradat? Doncs jo he escollit 3 i la veritat és que una de les que hagués escollit seria Inuyasha, la veritat, perquè evidentment soc filla del K3 com tota la nostra generació i potser també això ha influït una miqueta en que avui estiguem aquí parlant d'això, no? Perquè bueno, ho hem consumit molt de peques. Però la primera història de la que parlaré és una història que és una mica més antiga, que és la història interminable. I la veritat és que jo el llibre no me l'he llegit, tot i que el tinc, me'l van regalar perquè de petita m'agradava molt aquesta pel·lícula i és més antiga que jo. Però va arribar a les meves mans un vídeo que havia gravat la germana de la meva àvia i me'l va deixar com té perquè te'l miris. Aquests vídeos que abans es gravaven als VHS, que gravàvem el que fèiem per la tele, no? I era la història interminable i dic, ostres, quina cosa més xula, no? Perquè en aquell moment de 8, 9 anys, 7, 8, 9 anys, clar, veus allà el nen que precisament, com deien abans, no era una mica un perdedor de la seva època, els bullies el tiren allà a la brossa, no? I llavors obre el llibre, no? Com si fos aquest refugi. He trobat aquest llibre, l'obre i pum, va cap endins, no? I allà es troba un món tot ple de màgia, de fantasia, dracs, trolls, no? I és un món que està morint també, no? Estem parlant d'això, és un món que està morint, s'està morint la màgia i ella ha de venir a salvar, no? Aquest món. Llavors, de petita, ara la veritat és que fa relativament poc vaig tornar a veure la pel·lícula i no va ser el mateix. No em va llegir. És un remake. No em va llegir bé, però bueno, li guardes aquest tipus d'efecte, no? I ja està. Però, clar, de petit doncs, és una pel·lícula que a sobre se li suma que com que els teus pares la van veure quan també eren petits o jovenets, ja et parlen d'una manera d'aquest tipus de cinema. O sigui, aquesta pel·lícula quan jo era més peque, que m'agradava, l'has de veure. Llavors tu la vius, no?, com a nen de la pel·lícula que va agradar tant als meus pares i que, bueno, es fa aquí com un tipus de ritual familiar, no?, que és xulo. I llavors parlaré d'una altra història que és més moderna. De fet, he escollit una saga que es diu Final Fantasy, són jocs molt famosos. I he escollit l'últim, tot i que podria haver escollit qualsevol altre. He escollit l'últim perquè és el que tinc més fresc, perquè el vaig jugar fa poc, el vaig acabar farà un parell de mesos, 3 com a molt. Este es el guapo del protagonista. I bueno, és un joc que a mi la història em va agradar molt, la veritat. De les històries dels Final Fantasy també són jocs que depèn de quin reben molt bif. I a mi precisament dels que s'han criticat més, a mi les històries m'han agradat. Són totes molt bones, jo penso, i la d'aquest joc és molt bona. És un, com deien, a més, de caràcter medieval, amb castells. Tenim a més, un hereu al tro que no pot ser hereu al tro perquè no ha nascut amb les qualitats que hauria d'haver nascut i, per tant, no pot acomplir, no, el seu lloc com a rei i serà doncs, el cavaller que haurà de protegir el seu germà si podrà ser rei, no? I llavors doncs, comença el joc que maten el germà, maten el pare, i ella acaba sent, com passa a les cavalleries, acaba perdent tota la seva, el seu estatus, no? El que ella hauria de poder ser, els privilegis, no? Com a noble, i és un soldat ras, ho ha perdut tot i vol venjança, vol trobar la persona que va matar el seu germà. I a partir d'aquí, el que sembla que ha de ser aquesta història acaba tenint uns girs brutalíssims, però increïbles, a nivell de guió no t'ho esperes.
I pel camí, doncs, evidentment, com a tot bon Final Fantasy, apareixen monstres, apareix màgia, apareixen invocacions i personatges que estan molt ben treballats i que aporten molta riquesa a la trama. Llavors, com a història, a mi m'agrada molt. I a més, com a món, m'agrada molt perquè comparteix amb una part del que seria, jo crec, la fantasia èpica, que a mi m'agrada molt d'un altre joc que es diu The Witcher, el The Witcher 3 concretament. I és que són mons, però també pel que ha dit l'Oriol, ho comparteix amb el Dark Souls, i pel que m'estàs parlant, no són mons en decadència, són mons on la màgia està morint d'una manera o d'una altra, no? I tu estàs veient aquí, el protagonista és l'últim cavaller, no?, que podrà fer servir aquesta màgia quan acaba la història. Moltes vegades en l'èpica moderna, no?, són històries on veiem, com deia l'Oriol, éssers humans que han perdut aquesta màgia, no?, al món, que és un món doncs, com el nostre. I comença una nova era, no?, com el Senyor dels Anells, quan acaba l'última pel·lícula, al final, no?, quan marxa Frodo amb els elfs, se acabó la magia. Comienza la edad de los hombres. Tal cual. Es que estaba pensando precisamente en eso, ¿eh? O sea, el Señor de los Anillos, ¿qué es? El mundo de las ruinas de Osgiliath, que son los de Númenor, ¿no?, que estaban en la Tierra Media antes de que huyesen al Atlantis, la ciudad perdida que se hundió. Es decir, otro mito fundacional de la Edad Dorada, de los dos árboles, que eso es el Señor de los Anillos. Un mundo, es lo que tú dices, está en decadencia. El tòpic del Tempus Aurea, que jo crec que ha d'estar sí o sí a tot llibre de cavalleries i a tota història èpica, no?, de cualquier tiempo pasado fue mejor, però definitivament aquí sí ho estem veient perquè està morint la màgia, que és el que li dona aquesta, no?, gràcia a les històries i que al final tots ens agradaria, no?, poder viure en un món on hi ha màgia. I per últim he escollit un manga o un anime molt nou, que a més va acabar l'anime, crec que va acabar l'any passat, que es diu Attack on Titan, Shingeki no Kyojin en japonès. I per què he escollit aquest? Perquè podem veure una mica cap a on anem encaminats, no?, en l'àmbit aquest del nou imaginari de cavalleries, perquè al final estem una altra vegada en un món que passa dins d'uns murs on hi ha un caràcter així com medieval, però aquí apareix aquesta estètica retrofuturística pròpia de l'steampunk, perquè viuen, no?, que potser els veus que estan talant els arbres i porten la llenya, com es feia antigament, però després tenen unes equipacions modernes que funcionen amb vapor o amb aire, no se sap molt bé, no?, i que els fa doncs, poder saltar, moure's pels arbres i ser molt ràpids, etc. Clar, què passa en aquest món? En aquest món la gent no pot sortir extramurs perquè hi ha titans, i aquests titans no se sap d'on venen, a la primera temporada, òbviament, no se sap d'on venen i ni què són. Llavors aquesta gent viu allà recluïda dins d'aquests murs, que n'hi ha 3 de murs, i clar, la història comença una mica doncs, del cos d'exploració que va fora a veure si poden agafar dades per descobrir doncs, com vèncer aquests titans, no? I per poder tornar a sortir fora, perquè aquesta gent no sap el que hi ha fora dels murs. Es parla de que hi ha una gran massa d'aigua i es parla de que hi ha llocs on hi ha molta sorra, no? I es parla, però ells no ho saben, no ho han vist. Clar, tenim un element màgic, no? Que és la presència de titans, que si voleu també en els llibres de cavalleries tenim els gegants, que són estos, a més els titans són molt lletjos i fan molt mal rotllo. És una història on hi ha comença a ser una història on hi ha molta sang, però acaba sent una història, clar, és que no vull fer spoiler perquè seria una pena, perquè val molt la pena veure-la, narrativament parlant, l'evolució de l'heroi, que és Eren, podríem dir que és l'heroi, com es desenvolupa, com acaba tenint un destí, no? Ha d'acabar anant a buscar aquest destí, surt a les aventures, que és tot el que feien els cavallers medievals, surto a l'aventura, no? I llavors torno, però he tornat
diferent, com canviat i torno a sortir, i he descobert alguna cosa que m'ha fet canviar i això és una mica el que li passa a Eren. Cada vegada que surt a una aventura, no, a investigar els titans o se li van proposant situacions, ell torna a descobert alguna cosa del seu passat que ja no podrà tornar enrere, no? Per tant, és una història que acaba, bueno, hi ha gent que critica molt al final i jo penso que acaba com ha d'acabar, molt coherent amb la... No diguis, No ho diré. No faré això. I aquestes són les 3 històries que jo he escollit. Molt bé, molt bé. Jo he tingut problemes greus perquè soc també molt consumidor d'aquest gènere i no volia caure en els clàssics del Senyor dels Anells, de Star Wars, que evidentment recomanaria, i tampoc volia passar-me de friki i posar la cosa més rara del món. I llavors n'he triat una de bona perquè m'he pres la llicència de triar-ne diverses de dolentes. Després us explicaré. De bona, que potser no coneixeu, però va ser molt coneguda en els anys 80, és The Dark Crystal. Sí. És una pel·lícula que no surt cap actor, íntegrament està feta amb titelles, però va dirigida a un públic juvenil adult. Van treure després també la sèrie de Netflix, no? Exacte, hi ha una sèrie de Netflix. La primera temporada, malauradament, no van seguir la sèrie perquè no tenien prou nínxol de públic, però seguia l'estètica de que només estava feta amb titelles. Crec que a la sèrie, per modernitzar-la, els gestos facials estaven fets en informàtica, en 3D, però les personatges seguien sent titelles. És un bon fantàstic, es segueix els patrons del gènere, simplement no te l'ubica ni en medieval ni futur, sinó un temps remot, una mitologia remot, un objecte màgic, que és aquest Dark Crystal, aquest vidre, aquest cristall fosc, i tot de races que el volen perquè qui el tingui tindrà el poder. També es parla d'una felicitat en temps remot, ara són temps foscos perquè van ser els dolents els que van aconseguir aquest cristall i per tant els que dominen el món, i com el viatge a l'heroi d'un nen que no és ningú, amb l'ajut suficient, descobrint les seves habilitats, acaba provocant una revolució i finalment la victòria. No és un spoiler, això. La sèrie t'ubica 3.000 anys abans amb com es perd aquest món meravellós. Molt recomanable, de debò. A mi m'agrada perquè manté la màgia de les pel·lícules antigues quan no hi havia 3D i tot era maquetes, titelles i tot això. Hi ha algo tangible, un cert encant, potser és nostàlgia, que a mi m'atrapa bastant. I la història és senzilla, és simple, és de cavalleria. Però amb la diferència de que no trobaràs cap humà. Ni un. I, bueno, aquesta és la que deixava recomanar. I ara sí, hi ha alguna que digueu és molt dolenta, eviteu-la, no la mireu mai, és molt xunga, o el contrari, de tan dolenta que és, mireu-la perquè és una petita joia per divertir-se. No sé si teniu alguna. Vinto, per exemple, sé que... A verlas hay muchas, però una no val la pena, no ho veieu, per què ho van fer, per què es van gastar els diners, Avatar, la pel·lícula. I incloc Avatar, la sèrie, a la categoria, però bueno, parlem de la pel·li, que és la primera que la va cagar. És que no sé ni per on agafar-la. Vull dir, tenien una història perfecta amb la sèrie animada, fantàstica. Mira, potser l'hauria d'haver posat en coses a recomanar i que han marcat, perquè és realment bona. Vull dir, no perds el temps veient la sèrie, en canvi això, des dels personatges, el vestuari, el que passa. O sigui, tens el transcurs de 3 temporades, pràcticament t'intenten dir quasi tota la pel·li, o una temporada i mitja, però a correcuita en 1 hora i mitja de pel·lícula, o 2, no sé quant dura. Massa llarga se't fa, la veritat. Personatges que no quadren, o sigui, realment el món aquest d'Avatar està clarament inspirat a la cultura asiàtica, i tens personatges creuats, o sigui, l'únic actor asiàtic que han agafat és un actor d'ascendència índia fent un personatge clarament xino. Xinès, tota la resta són caucàsics, gent que potser en aquell moment estava de moda, però tampoc tanto, vull dir, ningú volia veure els actors de Crepúsculo allà,
És que no s'aguanta. Mira, l'únic que s'aguanta és la perruca de la princesa Yue, que està millor que la perruca que li han posat a la sèrie. Més enllà d'això, no hi ha per on agafar aquesta pel·lícula. Vull dir, el Shyamalan o fa coses molt bones o la caga rotundament. I aquesta és un clar exemple de què no fer i en què no invertir. És que a sobre, fa uns dies o unes setmanes em va dir: has vist Avatar, la sèrie? La sèrie. Dic, no, no te la miris, que ni a la meva germana no li ha agradat, que era molt dolenta, vale. I a la meva germana, com si fos un criteri de... Però vull preguntar, i has vist la sèrie? Dic, no, em vas dir que era molt dolenta, perquè em recordava. Jo em vull assegurar que no la vegis. No, ho he de repetir una i una altra vegada. No perdeu el vostre temps. Vale? Hi ha moltes sèries, hi ha moltes coses a veure, no veieu merdes. Vull dir, jo abans veia a vegades alguna que altra merda per poder criticar-les, en plan dir, és que l'he vist, puedo criticar-les. No he vist la sèrie, no la penso veure, sé que és una merda, no perdeu el meu temps. És veritat. Sí, jo sí que l'he vist una part i no val res. És que jo només amb el trailer de la sèrie vaig dir, ui, mal. I mira que tenien ja uns precedents en la sèrie, o sigui, ja sabien en què l'havien cagat amb la peli. Ja el moment en què van anunciar abans del trailer que havien intentat captar tant els fans de la sèrie animada com els fans de Juego de Tronos, vaig dir, ui, vamos mal, perquè són dos fandoms d'aquí que no enganxen, no tenen res a veure, per molt que sigui aventura èpica, les dues no de fantasia, no tenen absolutament res a veure. Llavors, clar, és com dir, mira, he fet aquest postre i vull captar la gent que és fan de la Nutella i el cocido madrileño. No. Així que no perdeu el temps. Aquesta és la meva conclusió. Molt bé. I tu, Miquel, hi ha alguna obra que diguis és molt xunga? Em costa molt dir que alguna és dolent, en el sentit de la fantasia èpica, no? O sigui, són obres d'imaginació. La imaginació a mi em captiva. Sempre. El que passa que potser estem parlant, no? Perquè he fet una búsqueda, no? Aviam què opina la gent de quines són les pitjors obres que s'han fet. I per la meva sorpresa, el pitjor que em trobo és Menudo tostón, los cuentos inconclusos de Tolkien. I jo, apaga y vámonos. Si ja no t'agraden los cuentos inconclusos de Tolkien, o sigui, de què estarem parlant, no? Després hi ha una obra que... Vull dir, al cap i a la fi és un món que no t'agradi com està adaptat i tal, vale, jo ho entenc, però estem parlant de l'adaptació, no? És per exemple, una que es repetia molt que es diu Eragon, que aquí sí que puc reconèixer que la peli és un bodrio, vale? Està mal feta, és oscura, està mal portada a terme, no reflexa el que diu el llibre. Però què passa? Que tu et llegeixes el llibre... Ah, Eragon la tens. Jo la tenia com a dolenta també. No tenies, la tenies com a dolenta. Vale, no el llibre, tenia la pel·lícula per lo suporífera que és. Sí, és que realment no t'enteres molt bé del que passa. Jo perquè m'he llegit el llibre i de fet me'ls vaig llegir de petit i és una tetralogia i em falta llegir-me l'últim. I clar, el Christopher Paolini, la veritat és que a mi m'encanta. Bueno, ja, Espases i dragons. I amb això ja tenen el cor conquistat. Llavors, jo recordo una escena èpica d'una gran batalla en uns grans números de gent que no té res que envidiar a una batalla de Tolkien, no? Que està un tio amb el dragón i me l'imagino allí fotent sablazos, tallant caps, tal, i això és espectacular, no? Llavors, no és tant el món de fantasia que s'ha creat, sinó la pròpia adaptació que han fet. L'adaptació d'Eragon, ja que dic, és molt dolenta, per tant, obres de fantasia èpica dolentes, adaptació, com tal, no? Però em costa molt pensar. Clar, ara estem parlant de lo d'Avatar, que ja en si és una sèrie espectacular. Vull dir, Avatar a mi m'agrada moltíssim com a sèrie. I la veritat és que té tots els elements de lo que és una novel·la, no? De cavalleries. Sé que soc molt passat, no? Però és que la fantasia èpica ve d'allí, tot, no? Llavors... És un patró que es repeteix moltíssim, que sabem fins a la societat, però ens mola. Sí. Però és que aquest és l'esquema, vull dir, però això no és nou. Vull dir, estem parlant de la Madís de Gaula, Tirant lo Blanc, totes aquestes novel·les de cavalleria, Orlando Furioso, no? Totes aquestes obres el que fan és repetir una sèrie de paradigmes als que tu ja estàs acostumbrat. No, al cap i a la fi és com Marvel, vull dir, les novel·les de cavalleria són el nostre Marvel, per dir-ho així. Digues, Anna.
m'enfado, perquè Orlando Furioso, El Amadís de Gaula, totes aquestes històries, l'altre dia me les va vetar. Li vaig dir, home, clar, perquè podria parlar de l'Orlando Furioso. I clar, i també podríem considerar... l'Orlando Furioso no entraria en fantasia èpica, perquè no sé què, no sé quantos... I ara les... Però quina cara! M'han pillat. Es para que no me robes las ideas. Es competencia ilícita. No, però sí, al cap i a la fi, nosaltres som consumidors d'històries per naturalesa. Al cap i a la fi, la mitologia és un corpus d'històries que es repeteixen i quan estudies mitologia comparada les tens. Sempre tens la ciutat fortificada, fuertemente defendida, el Antris, Troia, de què estem parlant? Ara que se m'ocorreix, no? Sempre mites fundacionals, sempre històries de creixement personal. I al cap i a la fi, el shonen, a dia d'avui, el gènere d'anime, manga, el que sigui, One Piece, Dragon Ball, tots els que et puguis imaginar tenen aquests elements, tenen l'anagnòrisis. El Luffy, d'on ve? Qui és el Luffy? Qui és el que va marcar la infància, no? Al cap i a la fi, el que dic és que tot això forma part del nostre substracte cultural, no? Totes aquestes obres de fantasia, ficció i tal, i bueno, en resum, tot això és per dir que en ningú món fantàstic de fantasia èpica... Molt bé. Sí, al final la justificació és soc un fanboy del gènere i ho compro tot. Vale. Espades i dragones, ja està. Tal qual. Ningú ha dit Dungeons and Dragons, després en parlarem. És veritat. És veritat. Un dels grans, també. Oriol, tu que hi ha alguna que diguis és molt dolenta? A veure, jo la que havia pensat és els anells de poder. Perquè no em va agradar gens, però he d'admetre que, bueno, per començar, jo no soc cap expert en res del que estàvem parlant, però m'agrada i aquests temes m'agraden i em motiven. Però també he d'admetre, a sobre d'això, que el tema, o sigui, el Senyor dels Anells, en soc fan i tal, però no conec tots els temes que hi ha. Però, hòstia, vaig mirar aquesta sèrie i no sé si és soporífera, però somnífera sí. És a dir... Jo la utilitzava per dormir. Exacte. O sigui, el que passava allà era tot pur diàleg des de l'inici al final i a sobre un diàleg feixuc, grandiloquent i que, o sigui, hi havia més paraules que significat. Llavors és com, tio, no funciona així el joc, o sigui, digues menys coses i explica molt més, explica també amb accions tot, ho explicaven tot, tu, però jo vull veure. O sigui, la Galadriel et diu, no, sí, és una guerrera de no sé què i tu, però ensenya-m'ho i ja està, i veus un munt d'incongruències de moltes coses que fan ràbia i això que ve d'una persona que no en té ni puta idea, però, hòstia, i era com, va, miraré el següent capítol, a veure què passa, vinga, m'obligo a mirar el següent, i era duríssim. No diria no la mireu, però si veus el primer capítol, els primers 20 minuts i t'estàs adormint, doncs ja està. Però potser et flipes, saps? No sé, això ja va a gustos. Però era duríssim. A mi el que m'agrada és la construcció del món, vull dir, té les seves coses bones i té les seves coses dolentes. Per un friki de la Terra Mitjana com jo, a mi m'encanta, però m'encanta en el sentit dels paisatges, la creació del món. Vull dir, el contingut visual d'aquesta sèrie i el pressupost que tenia Amazon per fer-la són espectaculars. És una obra visualment bonica. Ara bé, la trama, un desastre absolut. I a més, les incongruències que... Hi ha un terme que és el suspension of disbelief, en anglès, que es diu la suspensió de la incredulitat. ¿Vale? El tema és, jo no puc veure un elfo fent capoeira. ¿Vale? No, els elfos no fan capoeira, vull dir, almenys segons Tolkien. Vull dir, que fa un personatge, ¿vale? Incorporant el seu substracte cultural a una obra que és
al món de fantasia de Tolkien, que Tolkien ho parlàvem l'altre dia. Bé, tema Anillo de los Nibelungos, històries de cavalleria, mitologia nòrdica també, mitologia celta, brujos paganos, Gandalf, tot això. Clar, exactament. Vull dir, el tema és, quan Peter Jackson va fer El Senyor dels Anells, es va assegurar que ningú fiqués absolutament res de contingut religiós, ni polític ni res. I aquí tens la reina dels enanos, que teòricament tindria que tenir barba, cantant gospel. Cantant gospel. Què fa cantant gospel la reina dels enanos allí a punt de despertar el Balrog? Sisplau. Jo crec que el Balrog es va despertar pel gospel. Pareu! L'obra original és les pel·lícules originals van tenir problemes polítics perquè els nans tenien accent d'escocesos i es van emprenyar de dir, ostres, ja està, els que són garrulos, els que expliquen la pedra són els escocesos i els elfs tenien accent anglès britànic clàssic. Clar. Per què? Perquè és antic. Vulguis o no, socialment, quan sents un accent, em sap molt greu el que vaig a dir ara, ¿vale? Però és que és això. És així, els estereotips són, Ahir estava jugant al Golden Sun. No sé si us sona, però és un joc de rol RPG del 2001 de Game Boy Advance. És el meu primer joc, ¿vale? El primer joc de Game Boy que vaig jugar és el Golden Sun, ¿vale? I resulta, tu pensa que és música 8-bit, ¿vale? No hi ha diàlegs, és el que fa la gent i surt el ròtulo del que ha dit, ¿vale? Llavors, què passa? Per representar una persona amb poc nivell cultural i tal, es menjava les lletres de les paraules. Qui es menja les lletres de les paraules en el que és l'idioma espanyol? Doncs aquella gent que no ha tingut accés a la cultura, ¿vale? Llavors, hi ha un dialecte que dintre de l'espanyol es caracteritza per menjar-se totes les vocals o menjar-se les terminacions de les paraules. No fa falta que digui quin, però tots sabem de què estic parlant, no? Llavors, això, a dia d'avui... També hi ha els del sud, no? També ho diuen els... Correcte, però és tal qual, vull dir, i això el 2001 estava, saps? Vull dir, és normal, nosaltres sociològicament, quan sentim una persona, l'etiquetem i el primer que fem és jutjar. Tal qual, vale? Vull dir, és el més normal del món. S'enfaden? Sí, ja, però és que... Què vols fer? Ja, que aquí és saber què és imposició cultural i separar la persona del... Clar. Bueno, és a dir, la solució hauria sigut fer-los tots iguals, però al revés sí que ens seria raro. Si posessis l'accent com que coneixem com a més elevats, més tal, amb els més de poble, potser, i viceversa. Hauria sigut una mala elecció, jo crec. També et dic una cosa, Oriol. A mi el que em sap molt de greu de veritat és la figura del Gimli. Per què? Perquè els llibres no és un testarudo, no és un cafre. No és una persona molt culta que l'únic que fa a lo llarg del llibre és tenir conversacions increïbles amb Legolas. Vull dir, pues qué bonito, tal, pues te invitaré a mi tribu, tal, que verás ahí un montón, probarás el cerdo ahumado, pero que es de los mejores platos y tal. I als llibres què és? És un bàrbaro. A les pel·lícules què és? Un bàrbaro. Doncs representar... Per tant, estàs parlant de l'adaptació, que ella és dolenta, no? Però, bueno, en fi, és igual, està aquí. Sí, molt bé. I Anna, tu tens alguna que diguis és molt xunga? Jo, mira, tenia una i se m'ha ocorregut una altra i diré les dues. Vale. Llavors, una, clar, és la pitjor pel·lícula, no la mireu? No, perquè a mi em passa una miqueta com el Miguel. No he pogut trobar una pel·lícula de dir ostres, que dolenta, perquè clar, les dolentes ja no me les he mirat. Perquè abans jo primer t'he dit que no ho facis. I llavors, clar, de les que he mirat, doncs no em venia al cap que diguis tant de bo pogués tornar enrere i recuperar aquest temps que he invertit, no? Però sí que és veritat que hem intentat mirar una pel·lícula un parell de vegades, que és nova, que no greu perquè és del Zack Snyder, que està a Netflix i que a Netflix es diu Rebel Moon. I darrerament han tret la segona part. L'han tret ja? Sí, jo l'he vist. Què tal? Que diguis que la pel·lícula... Clar, els fotogrames són espectaculars, el guió tampoc no és que... Els trailers són molt bons, a més, El tio sap fer trailers molt bons. Sí,
I el guió tampoc no té res, la història no té res que rebutgi. Però què passa? Potser és massa repetitiva de tot el que ja hem vist, no? El que dèiem, és que Star Wars, bàsicament. el mateix, I però no clar, sap emocionar. Que crec que no sap emocionar. Explicant el mateix sempre no sap emocionar. Posa el focus on no toca. perquè les coses que són lo de sempre, al final em permetreu dir una cosa que marxa una mica del tema però no del tot, que el Miguel estava dient, clar, és que totes les històries són aquests arquetips, clar, és que totes les històries que expliquem són sempre el mateix tipus d'història. Vull dir, hi ha un senyor que és mitocrític, segle XX, es diu Joseph Campbell, i que ja té un llibre que es diu L'heroi de les 1000 cares, entre de molts altres, on parla del viatge de l'heroi. Per què? Perquè aquest senyor s'ha dedicat, està mort ja, es va dedicar tota la seva vida a estudiar mites, llegendes, folklore de tot arreu del món i fins i tot va estudiar els textos sagrats i agafant totes les històries possibles agudes i per haver-hi, va veure que totes funcionaven igual, que sempre hi havia un heroi, que aquest heroi naixia, que li passaven i a partir d'aquí, evidentment, hi ha les històries que són més respectuoses amb aquest arquetip del viatge a l'heroi, que curiosament són aquestes, no?, que parlem dels cavallers i de les aventures i de l'Odissea i tot això. Llavors, les altres històries que hem anat creant, que si l'amor, que si això, que si l'altre, parteixen, hem de partir d'aquest esquema estructural i a partir d'aquí les anem modificant. Potser en comptes d'anar a buscar un elixir i tornar amb l'elixir, com podria ser el Velló d'Or, de Jasó i els Argonautes, doncs potser en comptes d'un velló o un elixir el seu objectiu serà conquistar la dama, no? Però sempre hem de passar per aquest arc, no? Aquest és un cercle i ho representa com un cercle i han de passar unes etapes dins de la història i la història funcionarà. Vull dir amb això, estem consumint sempre el mateix tipus d'estructura argumental. Això ens assegura que una història funcioni i que ens enganxi. Jo crec que el que aporta, deia Neil Gaiman, curiosament, deia que no és la història sinó el com tu l'expliques, el que fa una història una bona història, perquè al final si estem explicant sempre el mateix, per a què seguir, no? Però no, és que cadascú hi afegirà el seu punt i farà que la història sigui única. Crec que en aquesta pel·lícula la història és tan normal i tan poc innovadora, potser, per dir-ho d'alguna manera, que a mi no em van... Les dues vegades que l'he intentat veure, les dues l'he hagut de deixar, les dues em dormia. No carisme als personatges, a més a més. Exacte, crec que l'error cau en que no t'expliquen massa bé res de ningú. Vull dir, la protagonista, jo he vist les dues pel·lícules i encara no sé què li té. Sí. Van a buscar herois i sí, són molt xulos, molen molt, les imatges són espectaculars, la càmera lenta va que vola, però no t'expliquen realment per què són tan guais. Correcte. Què els fa únics? Ostres, molt xulo amb l'espasa. Per què? Quina història? O sigui, es recolza tant en la seva pròpia estètica, es mira tant al Malik en ser ell, el seu propi estil de cinema, que s'oblida d'explicar-me una història. Sí senyor, completament. No hi ha història. De fet, el que dius tu, vaig a buscar els meus companys de viatge, perquè totes aquestes històries hem de tenir companys de viatge, no? Però és que els companys de viatge que vas a buscar per una història com la que ell vol representar, potser no necessites dues pel·lícules, potser necessites una sèrie amb molts capítols. I llavors m'expliques bé com has arribat en aquest poble i com aquest que dius tu de l'espasa, o jo estic pensant ara, per exemple, en una noia que, entre escena i escena, que estava amb l'atenció, perquè de tant en tant em girava i quan tornava a mirar era com, i aquest d'on ha sortit? No? Però dius, per exemple, hi ha un esclau, el primer que es troben, diria, hi ha un esclau que aconsegueix domesticar o humà a un bifo. L'agafa i l'ha domat, no? I dius, per què aquest paio que té d'especial que es connecta amb el grifo, que sembla que té allà com una... No t'ho expliquen. No té res, l'únic que és un esclau que podria haver estat qualsevol altre. No? Aquest és un error bàsic de les dues pel·lícules i l'altre error bàsic que crec que també té
és que abusa amb excés del Deus Màquina. O sigui, de cop i volta, el blat és superimportant perquè patata, tots accepten a la primera, sense dubtar, unir-se a salvar un poble perquè patata, el dolent s'obsessiona amb aquell poble perquè patata, llavors és com, bueno, frena, d'acord, et compro un món de fantasia, ja sé que quan miro aquest gènere no vaig a fer gaires preguntes, però una mica una mica de context, sí, sisplau. Exacte. Jo crec que el que li falta és precisament que està acostumbrat a fer adaptacions, aquest tio. Llavors, les adaptacions es fan molt bé, però clar, tu saps qui és Aquaman, tu saps qui és Superman, tu saps qui són tots aquests personatges i aquí no saps qui són. Vull dir, en aquest sentit, és el que deia Jordi i el que deia l'Anna. L'estètica està molt bé, però per què? Tu aquests personatges els canvies per Superman i la pel·lícula ja et millora. Per què? Perquè tens un background a darrere de... Un background, correcte. Tu has de reunir els Avengers o has de reunir els X-Men o d'igual, o els de la Liga de la Justícia. Home, doncs ja saps qui són. Per què? Però per què? Perquè cadascú té una pel·li. I has pogut, 2 o 3, i has pogut investigar... Còmics, història al darrere. Llavors pots recolzar-te amb l'estètica. I venen de còmics. Sí, totalment d'acord. I aquesta era la pel·lícula que jo havia escollit, però se m'ha ocorregut una altra per recomanar, tot i que sigui molt dolenta, o no, no sé. Jo ho llenço i llavors em dieu, perquè és una pel·lícula que, joder, jo, quan la vaig... Me l'havien recomanat molt. És una paròdia, ¿vale? És cinema absurd. No me la treguis, a veure si és una que tenia jo pensada. Digues. Portant uns cavallers amb cocos. No. Però és boníssima aquesta, és boníssima. És molt bona, és molt bona. No sé què dir-te. Vale. Los cavallers de la mesa quadrada. És Pamela. A veure, és que... Sí, però al final... No sé què dir-te, Al final de la pel·lícula que entren en una cova... Crec que van a l'espai, no sé... Passen coses molt rares i molt xungues. Al final de la pel·li es fa una mica difícil. Però és un clàssic i crec que com a clàssic es mereix, no, el reconeixement dins del que és la fantasia èpica i el món de les cavalleries, perquè és brutal. Hi ha uns gags que són boníssims. Clar, té gags que són or del cinema. Jo he anat a veure... O sigui, Spamalot, a part de veure-la 1000 vegades, vaig anar a un musical que van fer a Barcelona fa molts anys i aquesta història amb musical... Ja és que té partes. Boníssima. Jo us volia portar unes que... Primer una que la gent la considera bona, jo la considero molt dolenta, una antiga, un clàssic, que és Legend. Us sona? Aquest del davant és el Tom Cruise fent de nano jove, És Tom Cruise fent de jovenet. És una història que cavaller, princeses, fades, el dolent, l'estètica és brutal perquè és un dimoni amb unes banyes molt grans, és icònic també, i la història per mi és tan bàsica que a mi no m'agrada perquè és molt previsible, no tens sensació de perill real en cap moment, el cavaller saps que sempre guanyarà, que el dolent és molt dolent i tot, però té un encant ochentero, d'aquests de que per dir-te que un bosc és màgic tot és purpurina, i està el bosc és màgic, que està a mig camí entre dolenta i recomanable. La molt dolenta i de tan dolenta la recomano, ojo, és Los Caballeros de la Virtud, que és, ojo, que són cangurs d'un món fantàstic que tenen els 5 elements de la naturalesa. He dit 5, que és l'aigua, l'aire, la terra, aigua, aire, terra, foc, i ojo, i la fusta. Perquè són 5. Los 5 elementos. Són uns paios que van vestits a l'època de les Tortugues Ninja, van fer aquesta pel·lícula amb baix pressupost, són tios disfressats de cangur, que fan kung fu, són karateques també, en un món... Òbviament. Si no, en comptes de ser boxejadors... No, exacte, seria el lògic, doncs no, són karateques, són com ninjas que han de lluitar contra un rei malvat. Tothom és humà, menys ells, que són els 5 cangurs que tenen els poders dels 5 elements de la naturalesa. Dolentíssima, supercutre,
no hi ha per on agafar-la, efectes especials. Però això no és fantasia, això és la realitat, això és així. Clar, és així, Així. En un, haig de dir que se li veu la cremallera i tot en el Aquest és el nivelón, Bueno, aquesta, de tan dolenta, si la voleu riure un rato, la veiem. I una altra dolenta, molt, molt dolenta, però que a mi em fa riure, és Caballeros, princesas y otras bestias. Surt Natalie Portman. No. Està invalidat l'argument, surt Natalie Portman. No és dolenta. Natalie Portman, que surt amb roba interior medieval. No és dolenta. Que és una cuirassa, és fantàstic, perquè es va banyar al riu per tota la roba. És una comèdia que se'n riu de la fantasia èpica i figura que és el príncep que consumeix bastant. Decideix que a ell li toca fer la missió. A ell no li interessa ser noble, només li interessa i evidentment les dones, i es veu obligat a ser l'heroi. Tot surt malament, descobreixes que el mag de la pel·lícula abusava d'ell quan era petit. Coses una mica creepys. Però, curiosament, els efectes especials tenen un pressupost molt elevat. Surt James Franco, surt la Natalie Portman, no sé. La deixo a l'aire. Si us atreviu, l'heu de mirar amb ulls de Scary Movie. No la vaig tenir que deixar mitja. Però... La vas deixar mitges, aquesta, oi? M'ho crec. Sí, no la vaig acabar. És que crec que surt un personatge, que no sé com es diu aquest actor, el que fa de nazi malvat a Los Vengadores, surt dels Juegos del Hambre, fent una escena molt rocambolesca en què no tenia tita i semblava muñeco Ken. I aquí vaig dir, mira, apago la tele, no sé què estic veient. Jo la vull veure. Sí, perquè un d'ells descobreix al moment de la pel·lícula que no és humà i, per tant, no té aparell reproductor. Uau. Però no. Sí, és... Bueno, la deixo a l'aire, ¿vale? Si us acordeu equivalents, Esta me l'apunto. aquí la teniu. De les cavalleries, és que l'altre dia vam posar-nos un altre pel·lículon que poco se habla, és Rec. És Rec, hosti, és veritat. Com no l'hem dit, aquesta? Sí, senyor. Les estan veient totes ara. Peliculón. La 1 i la 2, per mi, són el pòdium. La 3 i la 4... Que haig de dir que en alguns moments l'animació està un poco flojilla ja. Però, ojo, de quan és animació? Del 2001. Dels 90, Principis del 2000. 2001, crec. Sí. 2001, imagina't. Sí. No s'aguanta molt bé, en veritat. Vull dir, està molt bé per l'època, Pensa que l'època es feia ants, no? Hormigues. Sí, exacte. Cuidao, Jo recordo que... També té una història al darrere de per què és com és. Ah, vale. Així. Vull dir que el director creatiu, crec que era d'Ants, havia treballat per Disney, para bichos, el van fer fora i com a venganza dijo, sí, pues la haré más rápido, la sacaré antes. Perquè és para bichos també de Disney, que està bien. Pues a mi, Ant m'agrada més que Bitxos. Ai, sí. Jo ens recordo que ens la posaven a classes d'anglès extraescolar. I li tinc carinyo per això. Perquè no recordo. Sí. Jo, a mi, Ants, no sé, tenia aquesta cara tan angulosa que em traumava aquests ulls. No. Després Bitxos, a més, en castellà, que està doblada pel Jordi Cruz. No pel de Masterchef, sinó l'Art Attack. Ok. Ai, llavors sí que ho he pensat, dedicat L'Art Attack. Molt bé, doncs, decidit, doncs. Comencem el programa, el joc de les preguntes merdoses i a veure si us el sabeu. Vale. Són una mica més xungues aquestes, que les del programa. A veure. No sé de què va, això. Mira, jo us donaré la pregunta, us donaré 4 opcions, a alguna hi ha 5, dieu quina opció i llavors sumareu punts o no. Val? La primera és molt senzilla, és quin personatge no trobaríeu mai o molt difícilment trobaríeu en un joc de rol de fantasia èpica. Vale? Una és un lladre ludòpata, un cambrer fanfarró,
un compositor d'efectes especials o un polític ambiciós i mentider? Un compositor d'efectes especials. Efectivament. Tots dieu aquesta? Sí. Ah, Vale, doncs jo vinc de política. Molt bé, tots teniu un punt menys l'Anna. A veure, Suele pasar. No, aquesta era per calentar el motor. Seguim. Quin d'aquests herois forma part d'una obra que no pertany al gènere de fantasia èpica? Us diré els noms, vale? El primer és He-Man, Rincewind, Valiant o Brave? Ja no em sona, sí que tiraré pel segon, perquè no sé qui és. Hyman? Quin d'aquests noms no pertany a un heroi del gènere fantàstic èpic, de fantasia èpica? El segon, crec jo. El segon perquè no m'ha sonat. El nom de l'heroi. El nom de l'heroi. Sí, Brave. em pots repetir els noms? Rincewind és un altre nom, Valiant és un altre nom i Brave. Jo crec que és Brave. És que Brave... Ah, no sé el Cerdito Valiente, el Brave? No, és que Brave és fantasia èpica total, tio. Vamos. Clar, pues el nom del personatge. Brave. El héroe no se llama Brave. ¿Cómo? Que era el nombre del héroe. Ah, es el Cerdito Valiente, Brave. Pues mira, digo Brave, es el Cerdito Valiente. Brave, quina dius tu, Miguel? El 2. Rincewind. Oriol? Em pots repetir el primer i el segon només? Sí, el primer és He-Man i el segon és Rincewind. Pues també diria Brave, crec. Brave. I tu, Anna? Però si sóc la primera que he dit Brave. Vale. 3 Brave, d'acord. Doncs l'heroi que no forma part és Brave, que forma part de la pel·lícula Un Cerdito Valiente, però a la confusió és perquè hi ha una pel·lícula de Pixar que és Brave on la protagonista es diu Mérida. Jo pensava en la Rincewind Mèrida. és el mag Ai, vas dir Mérida, he pensat en ella. Ai, he pensat en ella. Vale, ok. El Rincewind és el mag protagonista de les obres de Terry Pratchett. Ah, el tinc pendent! Ah! Era difícil. Molt bé. Va, seguim. Queden només dues. Com ja sabeu, existeix una creença popular que l'origen d'aquest gènere rau en les llegendes artúriques, ho hem dit abans. Sabríeu dir-me, dins d'aquesta mitologia, com mor el mag i conseller Merlí? Ojo, Opció número 1. Cau èpicament a un llac mentre s'enfronta a un balrog? 2. Es tanca una cova amb una dona atractiva per tota l'eternitat? 3. Esgota tota la seva màgia amb les gestes de l'Artur i mor de vell? 4. S'ofega intentant seduir carnalment a la donzella del llac? I, última, és assassinat per en Severus i cau de la finestra a la torre de Hogwarts. La quinta. La tercera que dius que mor de vell ja és vell. O sigui, crec que en qualsevol de les opcions és mort de vell La tercera diu que esgota tota la seva màgia amb les gestes de l'Artur i llavors mor de vell. Sí, m'agrada aquesta. Jo crec que és la segona. Jo també, segona. Tanca una cova amb una dona atractiva per tota l'eternitat. No, sí, jo també poso aquesta per si de cas. El mata Severus. Mata Severus, molt bé. Està clar, el Balrog no us ha convençut. Molt bé, doncs la correcta és es tanca una cova amb una dona atractiva, és Morgana, Lady Morgana, per tota l'eternitat. L'única manera d'aturar-la que té, perquè ella és la que està a punt d'aconseguir matar a l'Artur i acabar amb tots els seus plans, és tancar-la una cova i tancar-se a ell mateix. Vale. Però és que, dit així, a mi em sonava que es quedava tancat a una cova, però clar, dit amb una dona atractiva i semblant, claro, és la Morgana Le Fay, que és la dolenta. Clar. Guau. Que són filles, Ja per la xorra. Molt bé. Vinga, va. L'última té molt a veure amb és el Senyor dels Anells i té a veure amb el seu doblatge. Abans parlàvem dels estereotips. Doncs el Senyor dels Anells és considerat un dels millors doblatges en català de la història perquè els elfs utilitzen el català antic, els humans utilitzen un català estàndard i els nans fan expressions rústiques d'això. I està considerat com el pòdium del doblatge. Aquest èxit que va tenir el doblatge va obligar també que la traducció al català de la sèrie posterior dels Anells de Poder també fos molt acurat. Llavors, quina expressió catalana es va fer famosa a la sèrie Els Anells del Poder? Ojo, 4 opcions.
La primera. Cuita canàpia, ja venen els orcs. Hòstia. La segona. Galadriel, vens més molla que un còdol de riu. La tercera. No cardis que aquesta andròmina forja Mithril. I la última. Ets un fill de Barjaula tanta loca que si et dono l'anell de poder te l'entallaries a la titola. Uau. L'última m'ha encantat. A mi m'ha agradat molt l'última. A mi m'agrada la Galadriel, m'ha fet risa aquesta. Sí, també. Són molt bones, eh? Jo crec que és aquesta. Però has dit de quina sèrie? Perquè dels Anells de Poder? Els Anells de Poder va ser doblada al català i... Sí, jo l'he vist en català, Una d'aquestes frases la gent la va flipar, evidentment perquè era molt catalana i molt passada de voltes, i es va fer viral. Pots repetir la primera? Perquè potser és aquella. La primera és Cuita canàpia, ja venen els orcs. Hòstia, és que això... Em sona que podria ser aquesta, eh? Jo diria que és aquesta, també, sí. Però no... Ni idea, eh? Però no ho sé, venien els orcs en aquella sèrie? Perquè, clar... Sí. O sigui que no. Sí, us mulleu tots per la primera, doncs? Vinga, va, dale. Sí? Doncs la resposta és Galadriel, vens més molla que un còdol de riu. Jo també, és que era l'altre que pensava, eh? Sí. Tenia bona pinta. Que és un còdol de riu. Aquest cop Una pedra. Una pedra rum, així. Una pedra Aquesta codiciosa. rodoneta. la pedra de riu. Però va haver-hi molta controvèrsia perquè, clar, és una expressió super carca. Sí, I la diu sí, quan sí. arriba ella amb l'elf aquest que forja els anells. Arriba molla. Celebrimbor. Sí. Sí, Celebrimbor? pot ser, no me'n Sí, algo així. Sí, sona molt així, però no sé com de... Sí, Celebrimbor. Sí. Hòstia, ara estem quedant malament, nois? Sí, tot el debat d'abans queda acabat. Talla, Jordi. Ja està. Molt bé. Pues res, senyors, senyores, gràcies per venir, per xerrar, per il·lustrar-nos. Jo crec que qui hagi pogut escoltar-nos haurà après molt, qui hagi volgut podrà agafar recomanacions, qui no, doncs no. Qui hagi estudiat, qui hagi aguantat fins aquí, doncs ja una abraçada i un petó perquè és un heroi. Saludem a l'àvia de l'Anna, que és la nostra fan número 1. Això. Que deixi un comentari. Exacte. Dale I anirem a la propera, no? Ja us direm, esteu convidats a les properes xerrades. Molt bé. Molt bé. Doncs adéu. Adéu.